Els meus enemics són molts, però cap d'ells igual que jo. Des de l'ombra de les oliveres deien que Itàlia mai seria conquerida. A l'antiga terra de reis i faraons deien que Egipte mai seria humiliada. Des del regne dels boscos nevats deien que Rússia mai seria doblegada. Ara ells ja no diuen res i em temen com a un volcà creador de trons de mort i destrucció. El meu nom és Napoleó. Jo sóc l'emperador. Cremeu-lo!